de ruta y número 1 en el ranking mundial UCI, el senyor Sergi Gargote. Millor català 2019. Gràcies. Alguna cosa més, Sergi, que afegir el que ja ens has dit fa 5 minuts? A veure, per mi, i després d'haver recollit moltes medalles internacionals, després d'alguns podis que han sigut molt importants per mi, he de dir sincerament que aquest premi per mi és molt i molt important, perquè potser sigui el primer premi que rep com a ciclista, sense adjectius, sense adaptat, com a ciclista, perquè jo cada cop que monto la meva bicicleta monto com un ciclista, encara que sigui amb els braços. Aquest reconeixement que fa la federació és un exemple d'inclusió, perquè ha fet el meu club de tota la gent que treballa al darrere meu. Jo no estic sol, jo tan sols competeixo, acullo la medalla, però darrere meu hi ha família, hi ha club, entrenador i un grup tècnic que aposta pel ciclisme amb distintes capacitats que es troba al mateix nivell professional que qualsevol ciclista que es consideri professional. O sigui que això és un exemple d'inclusió, d'igualtat, i per mi és un plaer rebre això i us ho dedico també a tots els ciclistes amb distintes capacitats que es munten a la seva bicicleta, ja sigui una handbike, ja sigui una bicicleta, un tàndem, i que lluiten pel seu reconeixement amb l'esport i amb tot el que fan. Gràcies.